enviat? Hola, som el grup Happy Birds i estem fabricant una casa d'ocells. Estem fent una habitació on la llum s'encengui automàticament per un sensor i després, si estàs al llit i et vols anar a dormir, doncs la pots apagar a través d'un interruptor. Rotlle de paper intel·ligent Sí, que té un sensor sí, sí. i detecta quan et passes de paper i serveix per ahorrar. Estem fent una màquina de massatges. Molt bé. Molt bé. I quins components utilitzareu? Doncs la placa, el Sí. servo i el botó. Molt bé, fantàstic. I us dieu al grup? Baymax. Una paperera Sí. automàtica que quan el sensor detecta que s'apropa la mà, la porta s'hauria d'obrir perquè pogués estirar la paperera. Molt bé. I esperem que aquest invent pugui ajudar al medi ambient. Estem fent una barrera semàfora. Molt bé. Quan el semàfor estigui en vermell, baixi una mà. Estem fabricant un projector que quan tu passis una pulsera que farem, baixarà i pujarà el projector. Depèn de quin color sigui, baixa o puja. Vale. Això són com pulseres Vale. i quan les poses per aquí, depèn del color, puja o baixa. Hem tingut una idea de fer un cas per nens petits, per quan, si són cecs o per quan mateixen, que té un sensor aquí, que quan s'acosten a alguna cosa, una paret, per exemple, pues, aquestes dues llums s'encendran i farà soroll aquesta cosa. Molt bé. Per exemple, si es posa vermell, és que està a punt de xocar-se a alguna cosa i si està verd és que no hi ha res al seu voltant. Doncs aquest farà, no sé com els fars d'avui en dia, que tens que pujar a un botó del far a activar la llum cada nit. Doncs aquest far és automàtic i la llum Quan la dona deixa el gos a la placa, deixa el gos que la placa soni si el gos s'escapa. Molt bé.